És un discurs que no li han escrit els seus assessors, li han escrit els seus advocats. Semblava un escrit de defensa. Sé que muchos valencianos piensan, yo el primero, que fallaron demasiadas cosas. Incluso que falló el sistema entero. Mantuve mi agenda plenamente consciente de cómo estaba la situación. Me desplacé al Centro de Coordinación de Emergencias, donde estaba constituido y trabajando el CECOPI. No fue fácil el viaje. El mal tiempo, como es normal, en estas situaciones produjo gran densidad de tráfico y alargó el trayecto hasta que llegué a la Liana con el CECOPI trabajando a pleno rendimiento. ¿Dónde estaba, señor Mazón? Mentre alcaldes i alcaldesses prenien mesures davant les notícies preocupants, mentre la UME es desplegava en Utiel, mentre tenia una alarma roja per pluges des de les 7:30 de la matinada, mentre els pobres ja s'esperava amb preocupació la barrancada del Pollo i l'arribada del Magre. On estava, senyor Mazón? On estava el president dels valencians el dia que més el necessitàvem? Com podia estar dinant tranquil·lament mentre Utiel i Xiva ja estaven inundats, mentre a la Ribera ja teníem carreteres tallades i ja s'havien produït rescats per part dels bombers? Com podia estar desaparegut mentre els valencians ens enfrontaven a la pitjor catàstrofe que hem conegut, mentre el centre d'emergències es debatia confinar a la població per salvar-la? I per damunt de tot, la pregunta que es fan milers i milers de valencians. Per què el seu govern tardà tant en donar l'alarma? Per què el seu govern tardà tant en avisar que hi havia perill de mort? I aquesta pregunta no me l'ha de contestar a mi. Contesta-la a Dolors de Catarroja, a Guillem de Picanya, a Marian de Paiporta, a Marta de l'Aquàs i a Josep del Gemesí, regidors nostres afectats per aquesta desgràcia. Contesta-la a les persones que dissabte i avui mateix s'han manifestat per a demanar la seva dimissió. Però, sobretot, contesta-la a les famílies que han perdut algú, que ho han perdut tot i que reclamen una resposta. Vostè pot dormir per les nits? Vostè pot mirar a l'espill sense baixar els ulls? Vostè podria mirar a la cara a una persona que ha perdut un familiar? Senyor Mazón, moltes d'aquestes morts eren evitables. Quantes d'aquestes persones continuarien avui amb les seues famílies si vostè i el seu govern no hagués sigut tan negligent, tan irresponsable, tan incompetent? Ara ja sabem que aquest dia fins i tot va criticar la decisió de la Universitat de València de suspendre les classes. En què estava pensant vostè? En no espantar el turisme davant el pont de Tots Sants? Era més important omplir hotels que salvar la vida de la gent? A aquestes altures no m'interessa saber amb qui va dinar, què va dinar, on va dinar. L'únic que m'importa és que no estava complint amb la seva responsabilitat. L'únic que m'importa és que vostè no estava on tocava, que era gestionant aquesta crisi i enviant una alerta que hauria salvat vides. I és que vostè va dimitir de la seva responsabilitat quan el 29 es va incorporar 2 hores tard a la reunió del comitè de crisi. I dimiteix també quan afirma que en el CECOVI, ho ha fet avui altra vegada, en el CECOVI no hacía falta presència política. Senyor Mazón, on feia més falta la presència política a les 5 de la vesprada? En el comitè de crisi, enmig d'una emergència d'aquesta magnitud, o en el reservat del restaurant El Ventorro? Per això, vostè és el responsable últim de que l'alerta s'enviara a les 8:11 de la nit, quan ja era massa tard per a massa persones. L'alerta va sonar quan ja milers i milers de valencians tenien l'aigua al coll i intentaven salvar les seues vides. Vostè no va demanar a l'Estat l'ajuda que necessitaven des del primer moment. Vostè va retardar que arribara ajuda d'altres territoris de l'Estat, de bombers de Navarra, de Catalunya o del País Basc. Helicòpters de bombers d'Andalusia que se n'anaren perquè ningú es deia què havien de fer. Vostè no va mobilitzar tots els recursos que tenia a l'abast. En Castelló, 11 de les 17 dotacions
en els seus parcs sense eixir a ajudar a les persones. Senyor Mazón, això és molt greu, perquè estem parlant de les primeres hores després d'una catàstrofe. Encara hi havia esperança. Tres dies després de la dana, el divendres 1 de novembre, encara es va trobar una persona amb vida dins del seu cotxe a Benetússer. Encara trobaren una dona que va passar tres dies junt al cos de la seva cunyada i que en escoltar a les persones d'emergències va xillar perquè la pogueren rescatar. Tres dies que eren clau i tres dies en els que vostè va bloquejar que arribara l'ajuda que tant necessitàvem. Des d'aquest dia vostè no ha parat de demostrar que és un incompetent, un negligent i, sobretot, és un mentirós. Ens ha demostrat que la posició més responsable de totes és exigir la seva dimissió, aconseguir que l'aparten del seu càrrec. Vostè no ajuda a la solució de la crisi. Vostè és un obstacle més pendent de salvar la seva cadira que d'ajudar a les persones afectades. Ho hem vist aquest matí en el seu discurs. Per què no ha declarat encara la situació d'emergència catastròfica que li permet la llei autonòmica? És perquè no vol assumir formalment el mando únic i la direcció de totes les activitats d'emergència? Si esta no és una emergència catastròfica, què és una emergència catastròfica? L'apocalipsis? Jo crec que vostè no declara la situació d'emergència catastròfica perquè està pensant en la causa judicial que s'obrirà. Ha volgut utilitzar a la consellera de Justícia com el seu escut, com el seu tallafocs legal. I això ens sembla profundament miserable. No descansarem fins que paguen per tot el dolor que han causat. ONGs, Càritas, la Creu Roja, orgullós de tindre este carnet de la Creu Roja des de fa 13 anys. Moltes gràcies a tots els que heu ajudat. Senyor Mazón, per a mi i per a centenars de milers de valencians, vostè ja ha deixat de ser el nostre president per sempre. Ja ha deixat de ser el molt honorable. Un president que abandona el seu poble no mereix ser president de la Generalitat. I si vostè tinguera una ínfima part de la dignitat que té el nostre poble, ja hauria presentat la seva dimissió. Dimitisca i no seguisca insultant la memòria de les víctimes. Dimitisca i no seguisca embrutant obscenament el càrrec de president de la Generalitat.